Durant molt de temps he tractat molt l'angoixa de l'home. Vull dir, saps aquell quadre del Crit? Bueno, superfamós, n'han fet 40.000 pòsters i cromos, no? Que és aquella sensació d'ofec, no? De la societat moderna. Clar, com vaig néixer en aquest moment de l'ofec, ho he tractat molt, i la ràbia, la impotència, ho he tractat molt, no? Però en general, i m'agrada tractar tots els temes, qualsevol tema és poètic. Doncs m'agrada el Capellà de Bolquera, m'agrada l'Ausias Marc, el Jordi de Sant Jordi, m'agrada Sarr Carner, m'agrada Sarr Foix, m'agrada Sarr Verdaguer, m'agrada molt en Bauçà, m'agrada molt, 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 molt en Ferreter, malgrat... És una mica dolça, però és xulo. Dic els catalans, per no perdre'ns, no? És que n'hi han de meravellosos, castellans, com el Sant Joan de la Creu, que és diví en la seva matèria, no? Jo què sé, és que en són tants. A lo millor estic escrivint una cosa que em porta a llegir Maiakovski. O estic escrivint una cosa que em porta a llegir, jo què sé, a l'assagista aquell, el Rodolf Llorenç. O que he d'anar a mirar l'arbre exemplifical del Llull. O de sobte me trobo amb la Emily Dickinson. O me'n vaig a veure el Dylan Thomas. És que no ho sé, és que segons que escrius, segons l'estat d'ànim, doncs... No és allò que digui, a veure, tinc aquest autor que... Ni són molts que m'agraden i xalo. I segons l'època de la vida, doncs més amb un que amb un altre. Com et passa amb els amics. Tot, en tant que, diguem, tot fora de l'àmbit on tu vius, evidentment, no? On és possible entendre la teva poesia. Però fora és tot, és que sense traducció no hi ha possibilitat, i menys amb la poesia. Amb la poesia és superdifícil traduir. Però el que passa és que passa com si ara jo et donés aigua i et digués posa les mans així, no? I aleshores jo te la donaria. I tu, si fossis un bon traductor, gairebé la duries tota fins al proper vas. Però normalment els traductors o se'ns cau o se'ls cau la meitat de l'aigua pel camí, perquè és impossible, no? És una impossibilitat, al fons. No es pot, és com aigua. La llengua és com aigua quan es passa en una altra llengua, no? Sempre se'n perd.